immers en els preparatius d'aquest misteri, del misteri que podrem disfrutar i podrem gaudir el dia 15 d'agost, perquè, Toni, sembla que és molt difícil treballar en aquestes condicions, no? És un treball molt difícil, és molt laboriós, molt delicat, però estos homes el fan amb moltíssima mestressa i amb moltíssima habilitat. Cal tindre en compte que així estan treballant generacions i generacions. És un treball que passa de pares a fills i de fills a nets. Perquè vos feu una idea del lloc on ens trobem. Si mirem cap a dalt, podrem observar que això és la cúpula de la Basílica de Santa Maria. Baix de nosaltres tenim la lona que cobreix el forat i baix de nosaltres tindríem 30 metres de caiguda, on estaria el cadafal amb l'altar major. Esta és la lona que simbolitzaria el cel. Han posat aquesta xarxa de protecció, però si voleu un exemple més gràfic de quines altures estem parlant, vull tornar a mostrar-vos la vista en la que poden gaudir els treballadors que estan així. És la vista del Palmeral. Des d'ací es domina tota la ciutat d'Elx i és un treball molt agraït, però és també molt dur. De veritat, Lluís, aquest treball es fa de pares a fills. Tota aquesta gent que està així són autèntics artesans. Exactament, és una tradició, al igual que tot el que té que veure en el misteri. És una tradició que passa de pares a fills i a nets. En aquest moment, en la quadrilla que n'hi ha treballant així, està l'avi, està el pare, està el net treballant des del 8 del matí fins a les 8 de la vesprada durant tota la setmana. Igual ara no s'aprecia perquè estan damunt de la fusta i està esta lona, però estan suspesos a 30 metres d'altura. Exactament, ara mateix baix d'ells n'hi ha 30 metres de buit, totalment. I per això és molt important aquest procés d'ara, que és el que permeteix que després el dia 11 pugui fer-se la representació com toca. Exactament. Aquí una cosa es fa darrere d'una altra. No se pot adelantar ninguna faena abans de que toque. Tot té un ordre perfecte i tot, si Déu vol, el dia 10, que és el dia de la prova de l'Àngel, el dia que se prova la tramolla aèria i els aparells aèreos, té que estar tot a punt. I una altra cosa que volíem mostrar és este mecanisme, perquè és el mecanisme que permeteix que la magrana i tots els artefactes aeris puguen pujar i baixar, i és totalment manual. Sí, és un tor manual. Este lleva no molts anys. L'antic està en la Casa de la Festa, que és una relíquia de més de 200 anys. I entre 8 persones tenen que pujar per eixe 8? Sí, i entre 8 persones fan manejar el tor, que maneja la maroma, que entra per esta carruixa que veiem aquí davant, i estos dos palos de fusta que són els que mantenen tot el... Sí, la càbria, que demà a primera hora del matí s'alçarà, se tensarà i permetrà que els aparells que participen en la representació de la festa baixen i pugen des del cadafal fins al cel. Moltíssimes gràcies, Lluís. I en aquesta imatge dels operaris, dels autèntics artífecs d'aquest misteri dels patrimoni de la humanitat per la UNESCO puga celebrar-se any rere any, anem a deixar-vos perquè aquesta gent encara té moltíssima faena. Estem desitjant ja, Toni, per veure aquest espectacle per a tots els sentits.